S'apropa Sant Jordi i els carrers s'ompliran de roses i llibres. Les noves tecnologies ofereixen altres possibilitats en el camp de la lectura i cada cop són més els lectors que es decideixen a provar els llibres electrònics. El llibre electrònic és un dispositiu que permet emmagatzemar llibres i altre tipus de documents de text en un format digital per la seva lectura. Funcionen amb tinta electrònica, que no cansa la vista. Són en blanc i negre i es pot escollir la mida i la intensitat de la lletra. Tenen una gran capacitat de memòria que permet portar al voltant de 400 llibres en el dispositiu. Segons el model i marca, varien les mides i fins i tot alguns disposen de connexió Wi-Fi. El principal problema d'aquests dispositius rau en el preu dels llibres digitals, que no varia massa dels llibres en paper, i també en les dificultats per descarregar un llibre i que sigui compatible amb els diferents dispositius.